Comencem la més que probable, aquesta sí, última partida del naufragio. Vinga. Vinga. Vam deixar la partida amb Wilcox desplomant-se al terra. I, si no m'equivoco, Roderick tenia un calfred, un terror, i va veure com de la platja sortien 4 figures. Encara estan lluny, però són 4 figures que teniu conegudes. Són Boris, Sí. Dave, Brandon i l'últim era Albert, crec que sí. Que a poc van avançant de la platja en direcció cap a la vostra, cap a la casa, la mansió dels Wilcox. Tingueu present que el temps és important per decidir el que feu. Una estranya tempesta comença a empitjorar. Ja havia començat, però comença a empitjorar molt. Els trons cada vegada són més forts. És una tempesta anòmala i el vent cada vegada se sent més fort. Les figures avancen per la platja. Roderick, els esteu veient? Com collons han arribat fins aquí? Bueno, però abans d'això, faig com un... Se'm para el cervell i dic: Croft, què collons has fet? Com se t'acudeix? És un d'ells! És una rata! Cremem la casa! Però què dius, penjat? No veus que nosaltres estem en aquesta casa? Venen a per la pedra. Pues els foradaré com un colador. Ara comences a parlar amb cap. I carrega l'arma. Espera'ls al vestíbul, segur que venen per allà. Entenc Vosaltres què fareu? Hem d'intentar... No, és que ho sempre intentem desxifrar com aturar aquesta pedra. Hi havia aquí un pergamino i... No ho sé. O intentem donar-se-la i que marxin. O fem una barricada. Jo deixaria la pedra, marxaria i m'oblidaria de tot això. No podem marxar. No hi ha barques, no hi ha res. Bé. A dins de la casa som més forts. Com a últim recurs ens abarrinquem a dins d'alguna sala i cremem la resta, com diu el... No sé si està Crocs encara aquí o ha marxat. Cremem-lo! Cremem la casa! Però de què servirà, Croft, cremar la casa? Dic, i en tot cas, el que està clar és que hem de tancar, hem d'acabar això que estava fent el Wilcox o això que pretenia fer. Com li has dit tu, el ritual aquest? Sí, no sé, la cerimònia aquesta amb el pergamino aquest, no ho sé. No sé, hem d'intentar fer alguna cosa per cancel·lar aquesta pedra, no? Han dit que s'havia de tancar, no? Ha dit Wilcox que la volia obrir, però que si ja estava oberta, que llavors la podia tancar. A mi què m'expliques? No en tinc ni idea, però fes alguna cosa. Jo tampoc. En algun moment sí que sabia el que s'havia de fer, però era abans de que Croft omplís de plom aquest home. Jo m'agenollo al costat del Wilcox. S'ho mereixia. Mirant així per sobre, suposo que m'ha donat compte que Wilcox està més muerto que vivo, no? El què? Wilcox està molt mort. Està molt mort, sí. Bastant mort. Intentava dir alguna cosa, però li sortien bombolles de sang de la boca i no va ser capaç de pronunciar paraula alguna. Vale, mira al meu voltant i m'intento fer una imatge mental. Croft vale, diu, ja són als jardins! Ja són als jardins! No me jodes. Vale, això, la tirada... això no és massa gros.
Tirada... Hem d'intentar la via diplomàtica. de Boig, sentir el Hassel. peligro. Tornem amb ells, tornem... Tiro sentir el peligro, va. Gasto un punt. Vale, Marc, a mi m'agradaria saber si la sala on estàvem, on hi ha hagut el tiroteo, veiem la els sala- que han sortit de l'aigua, els veiem per la vitrina, per la finestra, pel finestral. Sí, hi ha unes grans vidrieres. Pensa que esteu a la sala exposició, no? La sala del D'acord, museu. Doni al carrer o...? Crocs Doni ho al està carrer, veient. a través de Crocs, les quan vivia vidrieres. al jardí, quan vivia al jardí, els veu des d'aquesta finestra o ha anat a la porta a mirar? Els veu des de la finestra, sí. D'acord. No, hem d'anar més alt, hem d'anar a un segon pis o alguna que només puguin pujar per les escales i abarrotar les escales amb sofàs, mobles, armaris, el que sigui. Ja van veure el Roderick. durs que eren al restaurant Hassel. aquell, Sentir el peligro. a la pensió Roberts. Eren imparables. Si els intentem afrontar amb aquesta habitació estem fumuts. Gasto 2 punts. Uloi. Roderick, veus a l'aigua uns ulls brillants. No. Potser hi ha Poco superior al guant. 10, 12, 14, no ho saps. N'hi ha molts. Són uns ulls Separats? brillants. És a dir, moltes criatures? Moltes criatures. Ho hem vist? Tens- Els demés? No, no? La seguretat que estan esperant. Però mentre esperen, veus que alguns fan alguna cosa i estan fent... Te dona la sensació de que estan fent moure el vent. Que aquest temporal l'estan causant ells. Trec la pistola. Estan molt lluny, estan a la platja. Estan... Sí, disparo la pedra. Pa! Pum! Una A bocajarro, xispeta. Una xispeta. Moltes Blau. xispes. Pa! Hòstia! Jo crido, quan veig això crido i dic hem d'aturar això, ja... Hi ha molts a l'aigua, són molts, d'aquí no sortim vius, ni escales ni merdes, hem d'aturar això com sigui. Vaig corrents i vull mirar si se semblen els ulls que veia a les fotos, saps? Si és algo com el que... Quan t'hi fixes, sí. Ho tens claríssim. Tios. Vale, estan esperant, crec que venen a per la pedra. Si podem donar la pedra i podem marxar, però... Quines implicacions farà donar la pedra? Sí. No hi ha moments per plantejaments, ens hem de tornar a la pedra, o sigui, Però, Hassel, que tu- no estàs veient, o sigui... Dona'ls-hi la pedra! Què vols morir? Esteu bojos! I t'apunte, Què- Hassel. Li intento treure l'arma. I tiro a sobre. Intento bloquejar-lo. Amb molta por. Y yo crido, bastantes enemigos hay. Com li he de donar? Vale, tira. Tira Què per diu? atletismo. Atletismo, venga, a ver, gasto atletismo a muerte. Gasto 6. Gasto 3. No No cal que tires. tiris. No, no, jo penso. Bueno, sí, que és enfrentada. Gastes 3. No passa res. No supera. Tens un èxit. Vale. Tu tens un punt. El frenes. El veus tremolant. M'heu mentit. M'havíeu dit que éreu dels nostres. Que éreu dels meus. Pues què hem de fer? Digue'ns-ho tu. Com no els hi podem donar la pedra? Esteu bojos o què? Però vindran i ens la trauran. Si s'emporten la pedra, la humanitat deixarà de ser tal com és. I què fem? Li Li ha arranco, caigut- li arranco la pistola mentre el Hassel el té agafat i trec la Li ha caigut, pistola. no, li ha caigut la pistola. Vale, doncs l'agafo del terra. Vale, l'agafes del terra. Vale. Quan pugui actuar, m'aviseu. Amb, I dic, amb una apunto encara com a la finestra per on venen els bitxos aquests i amb l'altra l'apunto amb ell. I llavors dic així, vale, calmem-nos tots. Aquests ens faran el mateix que els hi van fer els de la tripulació si el que busquen és la pedra. Wilcox ha dit que s'hauria de desactivar. Intentem-ho. És la nostra última forma de sortir d'aquí. començo a Dóna'm agafar l'arma paper. i jo us donaré temps, diu.
Bona idea. Però temps per a què? Blau, Temps per a... i li dic... L'agafo de la camisa. Per lo que ha dit Roderick Hassel, per desactivar-la. Però que no tenim ni punyetera idea. Però tu Només necessito temps. tens el que fica en aquest pergamí? Encara no! I començo a agafar aquell pergamí, me'l fico a la butxaca i tot de llibres que vegui i dic, Roderick, tu la pedra! I començo i surto buscant unes escales que pugin al segon pis. Hassel, saps utilitzar-la? I et passo la meva Sí, pinça. clar. Pues, Soc un ciutadà americà, com no he de saber utilitzar aquesta arma? Porta cap aquí. et passo la meva pipa i la del Croc li dono un vell, la de la gente de la FBI. Croft, tens més armes? I us dic, no malgasteu les bales entre vosaltres, que prou enemics tenim. I pujo darrere Mason, escales amunt. Mason, Roderick, No sé ni quins llibres ha agafat. He agafat tots els llibres que he pogut. l'últim que heu sentit mentre pujàveu les escales eren uns vidres trencar-se. Bou! Cra, cra, cra! I un gran tro. Pugeu les escales. Hi ha tres... Jo vaig amb la pedra a la mà, eh? Les escales giren a la dreta i hi ha tres portes. Dos a la dreta i una a l'esquerra. Les de la dreta són les que donen a la façana que donen a la platja. La de l'esquerra, no. La de l'esquerra. Sí? Sí. Ui, has liat. Si he de saltar, vull saltar per l'esquerra. Vull saltar a on no hi ha platja. Molt bé. Arribeu a obres i arribes amb un bany. Me sirve. Vale. Entro darrere seu, tanco la porta. Foto la pedra a la banyera. Oh, sí, és veritat. S'ha d'inundar amb aigua. I sal? No me'n recordo. Fica-li aigua. Obro Poseu l'aigua amb l'aixeta. sal. Mentrestant, Hassel, Jo he perdut ja tota la cordura de cop. O sigui, tens els 4 que venen cap a tu. Han trencat amb unes pedres les finestres i estan intentant de travessar per les finestres. Van... M'agenollo a terra. M'agenollo a terra i començo a... Bueno, intento fer com els que estan a la platja. Busco algo per fustigar-me. Vale. Probablement puguis trobar alguna cosa, sí. Probablement pots trobar alguna cosa. I comences a fustigar. Croft Començo no a fa fustigar el i a cridar... Sí, per fi, ja està aquí. Croft Mierda. dispara. Mierda, tira el arma. Croft dispara. I fa... Dispara Déu-n'hi-do, amb nen. un dels 4 i l'atravessa el cervell. Cau. Plof. Els altres 3, a poc, avancen. Les figures de la platja de la platja, unes quantes avancen. Per tot això, els nostres protagonistes no ho saben. El vent augmenta. Mason, què fas? Miro el pergamí i fico la meva gravadora a sobre de la aigüera i l'enxego repetint lo que ha explicat Wilcox, a veure si trobo algo de fondo mentre estic llegint i estic mirant d'això i fent apunts a la llibreta. Vale, el pergamí està en un idioma que no coneixes. Vale. Per lo tant, vam dir que et costaria, però que faríem alguna tirada d'idiomes a veure què pots pillar. Probablement aquesta tirada sigui molt important. Probablement, no? Vale, gasto el meu super increïble un punt d'idiomes
I no puc gastar 3 de medicina? No, no pots gastar res. Vinga. Vinga. Tiro. Un segon. No, no facis això! Passi lo que passi, vale? Dic perquè el que faci Hassel no estic condicionat a lo que surto. Si Hassel està disposat a adorar aquesta gent com tal els li perdoni la vida, vale? Oli. Vale, tiro. Sí. És un punt. Un 6. Sí, tope. Lo que entens... Vas llegint, no ho acabes d'entendre. Te poses nerviós perquè... Joder, no ho entens. Però sembla ser, i mentre la gravació ho diu, sembla ser que es pot controlar els records que t'ensenya la pedra. Vale. Si te concentres amb la pedra, Puc veure els records. ets capaç, en pràctica, de recordar el record que a tu t'interessa. Vale. Tot això ho dic en veu alta, perquè Rodric ho senti i tot, i vaig dient coses per a veure si Rodric les junta d'una altra manera, saps? Vaig dir les paraules que llegeixo i vaig pensant, vale, recordar, pràctica, la pedra, somnis, controlar, no, escollir, vale, crec que pots escollir els somnis que té la pedra? No ho entenc. Rodric, com ho veus? Què faig? Potser la pedra té alguna cosa que ens pot dir, però què he de fer? He de dormir ara? No puc dormir ara. Què podem fer? Com puc entrar als somnis que em diu la pedra? Potser està la solució dins dels records. Qui la va trobar? Orozco va trobar la pedra i la va anul·lar, no? Ha estat mirant sense fer-se servir. Ah! Veus que Rodric no... O sigui, et mira sense entendre't, rotllo. Bueno, és que me veus... Et mira de fet, et mira sense mirar-te. Té el cap a un altre lloc. I a mi me veus que estic apoyat a la borda de la banyera, amb la pedra inundant-se, amb l'aixeta donant a màxim, amb la gravadora de fons tot de llibres, algun llibre se m'està mullant a la banyera i t'estic mirant amb els ulls com plats, com dient, està claríssim, no? Pregunto una cosa, Marc. Al despatx de Wilcox, que hi vam anar, Sí? hi havia... No, hi havia algun telèfon, estem en una illa, quin era el telèfon? Oi, merda. Estem a la illa de Fire Island, perdona. Fire Island, no, per això, i aquí no hi deu haver telèfon. No hi ha Hi cable. havia inalàmbrico. Per satèl·lit, Vale. I al despatx he vist algun telèfon, telègraf, bueno, algun... jo què sé. Algo també- sin cable? No. També va en cable el telègraf. Ja, per això estic dient i veig que no. Vale. No parla amb la mensajera? Mason! Sí. Ja ho tens? Digue'm. Amb la pedra podem recordar altres records, moments que hem tingut, Segur. Crec. i agafo la pedra amb les dues mans i la toco amb el front també, li poso el front en contacte a la pedra i li començo a demanar així plorant que em posi en contacte amb el meu germà. Busco algun record o algun... De fet, el que vull és parlar-hi. Vale. Fes-me una tirada d'estabilitat. Jo continuo llegint i coses, vull dir, jo seguiré buscant. Repassant alguna paraula si l'he Era entès o no. estabilitat, no gasto. Vale. Perds 2 de cordura. Perdo 2 de cordura? Sí. Superant. Oh, No has superat. vale. I 4 d'estabilitat. 4 d'estabilitat, estic a menys 1, Marc. Perfecte. Millor encara. Ara tot és més difícil per tu. Tanques els ulls i tens una visió. El món frena al teu voltant. Tornes a estar a la ciutat de Basal. I una criatura immensa, immensa, terrorífica,
t'està perseguint. I corres. I corres entre habitacions amb angles impossibles. I corres amb el terror s'apodera de tu. Doncs la criatura gegant i negra amb ales de ratpenat, cos de drac i tentacles per peus i cames et mira i els ulls t'atrapen. Se't para el cor i la respiració. I has vist el gran Cthulhu fins que la imatge se te'n va i tornes a estar al bany, respirant fort. En quan li Deixo toca... anar la pedra, faig un crit, i mentre crido m'agafo amb les ungles des del mig. Totes les galtes, m'arranco la pell de les galtes. Merda, Roderick! Però tornem a baix. No! I 3 dels 4 entren a la sala i avancen lentament. Hassel, t'estàs fustigant. Els estàs implorant perdó i passen pel teu costat. Però no et fan res. Croft dispara una altra vegada. Pa! Yo m'aixeco y me enfrento a Croft. ¡No! ¡No! ¡Pare! ¡Pare! Espera. Dispare. ¿Qué está...? ¡Ojo! ¿Qué está matándolos a todos? A lo mejor tienes que ayudarles. Vaya loco. Dispare. Y así agafo a Croft y el intento empeño contra él. Després de que faci el tret, l'agafes i l'empenys. Has vist a Brandon caure al terra, deixant un gran xarco d'aigua salada. L'olor, aquella fastigosa, comença a pujar. Comencen a pujar les escales, Mason. Comenceu a sentir l'olor de peix. Hassel, ho veus claríssimament. Unes criatures geperudes i negres com la nit estan avançant cap a la casa. Fes la tirada. Començo a Penya a Croft contra els altres. Vale, un moment. Gasto... A veure, un moment que me quede de... Atletisme abans he gastat 3, pues gasto 2. 2 d'atletisme. Ui, merda. Ell falla. Ell té la cordura a menys de 0, té l'estabilitat a menys de 0 i ara tot és més difícil per ell. Tu quan has gastat? 2. Vale, doncs ja el tens. L'empenys i xoca contra els altres dos, que també han passat d'en ell, si t'hi fixes. Però les criatures Vale, però caminen. me cago i retrocedeixo igualment, o sigui, marxa enrere però pujo per les escales. Perquè, no, vamos, no me fío de una mierda de esos bichos. I pujo corrents cap a dalt a buscar. T'estan barrant el pas. Perdona? Que et barren el pas, ells estan pujant també. Així que això que faràs ho veurem després, perquè ens en tornem a dalt. Mason, Roderick. Con Croft te pegué un tiro. Pues... Sento els passos que pugen, no? Vale, lo primer, el meu instint I de l'olor. supervivència me fa veure... Hi ha alguna finestra en aquest lavabo? Imagino que sí, no? No és un imagino, desitjo. Fes una tirada de preparació. No, Me una gasto los tirada de 2 pelo. puntos que No, una tirada de pelo. No és de preparació. Oh, No n'hi ha. o és així, no? O té barra. Sí. Hi ha un ventiladero. Vale, Jason després de Roderick. veure el que he vist a Ràpid. Roderick cridar, li tiro aigua a sobre de la pica, no de la dutxa amb la pedra, li tiro aigua a sobre i dic, Roderick,
Què has vist? Què has vist? Què ha passat? Estic plorant desconsolat a terra. Però plorant, quasi em sents la veu entre sanglots. Estem acabat! Dic... El diable acabarà amb tothom. És la fi! No, aguanta la porta, Roderick. Aguanta la porta, sortirem d'aquesta, t'ho prometo. És enorme! No podem sortir! Encara tenim temps. Ens atraparà allà on anem! Merda, Roderick! Necesito, joder. Pensa en Jesucrist. Què faria Jesucrist? No podia fer res. No podria fer res, ni tan sols ser. Vale, li intento apartar la pedra, si la té a sobre encara o la té a prop. No, jo he sudat. Vale. I me fico dins de la dutxa, passo la cortina i m'abraço la pedra. I la investigo amb les mans, la toco. Estic buscant una resposta que sé que no està. Buscant respostes. Doncs buscant respostes, fes-me una tirada d'estabilitat. Falles. Perds 3 punts, però tens un flash. Tens una visió. I te n'adones que pots tenir visions quan tu vulguis. Però estàs en una església medieval. Estàs a l'altar. Ets el llibre. Ets la pedra. Uns homes et veneren i et demanen pietat. Les portes de l'església s'obren de cop. Pa! Piquen. I a darrere veus el mar. Estàs a l'edat mitjana. Una gran tempesta. I unes criatures surten del mar. Fosques. Vale. Estem al mateix punt. Van cap a tu. Et venen a buscar. Tens clar. Els pertanys. Què faig? I tornes al lavabo una vegada més. No, merda, estava a punt! Però és que comença a dir, merda, ja ho tenia. Perds 3 d'estabilitat. Quant te queda? Estic bé encara. Estic per sobre. Vale. Però ens en tornem a baix. Hasselcroft te diu, però què fas? Matem-los! Dispara! No ho veus? No podem contra ells. Però si hi han caigut 2! Dispare. Pa! Collons el croc, xaval. Toque i ara el dany. I veus que no surt cap tipus de sang ni de res més que líquid transparent, surt aigua, però els 2 segueixen pujant. Dispara, Hassel, dispara! Vols pujar amunt? No. Els dispararé. Dispara. El mateix? Sí. Doncs vinga. Vinga. Dispares per l'esquena a Boris. I ara el dany. Ara has de tirar el dany. És un dau de 6 menys 1. Menys 1. Oh, Pues no li foto res. Són déus, que no ho veus? No podem lluitar contra ells. Són immortals. I Hassel, per algun motiu, mires cap a la finestra, trencada, i veus uns humanoides des de més a prop. Són geperuts, no tenen barbeta. Tenen brànquies, les veus a través de la llum d'un llamp. Els ulls són protuberants i no pestanyegen. A les mans i als peus tenen urpes. La pell és gris verdós. I fa pinta a cella fiscosa. Una fila d'escames punxants els parteix la columna en dos i tenen les articulacions també. Caminen com
amb les cames molt doblegades i molt obertes, com un amfibi. Estan a prop. Mason, Rodrigo. Ja ven, ja estan aquí. Mason, has dit? Sí. Com quan te despertes d'un somni que no has vist el final, tanco els ulls molt fort, intento recordar, intento tornar a entrar en aquell somni. Necessito saber què ha passat. Venien a per mi, jo tenia la pedra. Però algo va passar. Se la vaig donar? Vaig marxar amb ells? Vaig aconseguir escapar? Merda, què Estabilitat. collons va fer? Estabilitat. Tira. O sigui, no estic gastant, estic anant a pelo, vull gastar-ho tot. Perds 3 punts més. Segueixo positiu. Estàs a les ulls de Wilcox. Estàs davant d'un ancià sumatra a la selva, al voltant d'una foguera. Prens un brevatge. Té un gust estrany. L'ancià es fa un tall amb un punyal d'esteatita. Tira la sang al foc, tira unes plantes al foc i el fum és vermell. I despertes. Rodrigo. Rodrigo segueix plorant, rendint-se. I piquen. Ara cop- segueix a terra. Piquen a la porta. Poh! Han pujat. Estan a dalt. M'aixeco Rodri, que és ara o mai. L'instint de supervivència és més gran encara que la locura i intento amb tota la meva força contra, jo què sé, contra el moble que sigui la porta i intentar-la mantenir falcada. Tirada enfrentada. Vas a 5, perquè estàs a menys de 0 d'estabilitat, per tant vas a 5. Doncs fallo. Aguanta. No falles, has fet un 5. Ah, no, és ell que falla. Perdó. Vale, jo Veia Marc. agafo... Perdona, aquesta roca és d'esteatita també, no? Sí. És esteatita, he vist un tall un canevet, he vist foc, no sé si té puto sentit. Intento rasgar-me la mà sobre la pedra, trencar-me, fer-me mal, fer-me sang. Alguna punta afilada que tingui. Està bastant Bastant pulida, arrodonit no? tot. Necessito més temps i torno a endinsar-me als pensaments. Però abans ens n'anem a baix una vegada més. Hassel. Tens els dos a dalt. Estan aquí! I m'hi tiro sobre d'ells. Sobre Intento tirar-los a terra. els de dalt. Mm? Els de dalt o els que venen ara? Els de dalt, sí. Els de dalt. No. Bueno, Els de dalt, jo què sé. O sigui, Jo què sé. lo que... Perdona. Sí. Vale, no, perfecte. O sigui, intento obrir-me pas cap a dalt per arribar on Mason i Rodrigo. Solament és aquella porta on estan picant. Tira. Exacte. Falles. Tiro a pelo, I ells Oh. te frenen el pas i te tiren escales avall. Croft, per això, diu: a la merda! Aquesta és l'última bala! I dispara. Gastant el que li queda. Passa la tirada i ara queda el dany. Collons! Volant-li el cap a Brandon. Queda el gros. El Boris. Però per darrere venen els Pugen profuns. coses. Els profuns salten. Hassel. Tu estàs dalt,
però veus com Sí. sobre Croft li cau una criatura a sobre. Què li fa? Ah! No! I veus com Obriu! De la boca- Obriu la puta porta! se li mengen el coll Ah, i comença a sortir sang per tot arreu. Jo me torno loco. Obriu! Però tens a Boris davant, no? Hassel, ets tu! I encara quede, Sí, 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 encara sí, quede, sí. encara Obre la quede, porta. encara quede Boris. Mason, Sí. Rodric. Li foto... Bueno, res. Te n'adones, Jo torno no ho he dit, a però les criatures han arribat saltant. No han arribat caminant, han arribat Sí. saltant. I et fa tota la sensació que en qualsevol moment Hassel et saltaran a sobre. Buah. Jo quan sento la veu de Hassel, que diu obriu, obriu, dic Hassel, Hassel, ets tu? I obro la porta que estava Jo crido, no obris! bloquejant. No obris! Bueno, no crido perquè jo estic amb la pedra només. I Boris, amb la inèrcia de la porta oberta, cau sobre tu i et dona un cop. Que falla. I pique contra la pica. Pua, clau al terra. Mason està a darrere de... La cortina de la cortina. dutxa. Darrere la dutxa, Vale. Com que no tinc cap arma ni res a la mà, li dic, jo què sé, Mason, passa'm algú, un ganivet, o jo què sé, la pedra petita, el que sigui. Agafo els bisturís que tenia, els bisturís i els tiro fora, però sense mirar, els tiro fora. I continuo amb lo meu, amb la pedra. Arreplego el primer que trobi i per l'esquena a la nuca abans que s'aixequi Boris. Tira. No tens punts d'escaramuza? Espera, escaramuza què era? Skirmish. Atlètics no me'n queden. Skirmish. Skirmish tampoc... No, no existeix Skirmish. No? Skirmish és escaramuza. Sí, però no sé. Me sembla que era Scuffling o Reading o algo així. O Heal. Scuffling no me'n queda cap de flor. Scuffling me sembla que era. Scuffling els vaig gastar. No en tinc, Marc. Ja està. Falles. He tirat un 3. Hassel. Què fas? La pedra no pot dir res? Intento, o sigui, entro cap a dins. Estan aquí, hem de marxar. Saltem per la finestra. Ens mataran a tots. I te n'adones de que no hi ha finestra. Merda. Busco una altra habitació. Corrents. Ràpid! Marxem! Estan aquí, estan pujant les escales. Estàs. Tu entres dintre del lavabo o no? Obres la porta... Bueno, el lavabo està obert. Veus Boris al El terra. lavabo està obert. Rodric també. Mason no el veus, però veus un lavabo amb una cortina passada. La criatura Sortiu, aixeca el marxem. cap i amb els ulls dels costats veus que et mira. Entra Hassel, entra o se't tiren a sobre. No. No. Que us petin, no? Això és un... O sigui, marxo, hem de marxar. O sigui, això és una ratonera, o sigui... Marxo i intento buscar una altra habitació per la que pugui... Una finestra més igual a l'altura i sortir d'aquí. Vale. Entres a una de les habitacions de l'altre costat. És un dormitori i té una vidriera que mira al mar. Al mar veus molts ulls mirant-te. Buah. Rodric, la criatura puja
Jo Temps de estic tancar la porta. intentant acabar amb el Bori. Però li dic al Hassel... Si veig a Hassel marxar, Cap a l'habitació de davant. li dic Hassel! Cabrón, dispara! Dic, acabem amb aquest! I jo intentant clavar-li el bisturí en el bol. I veus una criatura en forma... criatura en forma... Bueno, un dels profunds que acaba de puja d'un salt totes les escales i te mira i obre les urpes. Per un moment, imagines que va trencar el vaixell. No, i m'imagino el que he vist al somni de fa un moment. Agafo amb les dues mans el bisturí que tinc a la mà petit i salto cap a ell, Vale. corro, m'impulso amb el cos i m'hi tiro a sobre, Tirada, cap a atacant-lo aquí a la garganta. tirada. Falles. La criatura t'agafa els braços i amb les urpes te comença a fer sang. I t'aixeca i te tira escales avall. Què he fet? No. I rodes cap a baix, pa. I veus que hi ha 3 o 4 criatures que salten a per tu. I el cos de Croft mort. Mason, ¿El cos de què? Croft mort. Els 4 són les ferides? El què? El 4 aquests són les ferides? Vols que fem els atacs dels 3 bitxos que te tenen d'allò? Si vols els fem, No ho sé, bueno, Sí, us preguntava. Pots destripar-lo directament? Sí. El primer 9. Els danys 8 danys. El primer. El segon. havia fet 4. 5 entre 5 més. I el tercer entre 3 més. 16. 8. Val, estic a menys 14. Estàs mort. Mason. Rodric! No, jo estic només pensant en la pedra. Sé que la solució la trobaré a la pedra. Mason, t'estàs apropant. A on? No? A poc t'estàs apropant a lo que busques. Quanta estabilitat et queda per això? 2. Busques a la pedra. Joder, ja fa estona. Tirada d'estabilitat. Pelo. Olé! I veus a Croft, i veus a Mason, i veus a Roderick, i veus a Hassel. I veus com Croft aixeca la pistola i te dispara. Però també veus el que estava pensant Wilcox. Què pensava Wilcox? Pensava amb el càntic. Saps el càntic? Començo a cantar! Tot lo fort que puc. O fluix. No crec que importi molt. Canto, memoritzo el canto, el que he estat sentint. Fonèticament, m'és igual les paraules. I Hassel, sents un càntic mentre les criatures estan destrossant a Roderick. I veus una criatura com gira el cap. Salto per la finestra. I et mira. Saltes per la finestra. Salta. Tira un dau de 6. Atlètics. I gasto els 2 últims punts d'atletisme que em queden. 4.
I gràcies a això passes la tirada, saltes per la finestra, trenques la finestra, te fas 2 punts de dany, però saltes bé i caus a baix i veus les criatures mirant-te. La tempesta és atroç i el vent comença... El vent és molt fort, és pràcticament un huracà, digues. Començo a córrer en direcció contra... Intento donar la volta a la casa a veure si per l'altre cantó de la... lo més lluny possible de l'aigua i... intento escapar el més... T'amagues, corres cap a darrere de la casa i t'amagues. I sents el càntic de Mason. Mason, estàs cantant. Abraça't I a la de pedra. cop notes que la pedra pesa més. Vale. Continuo cantant. Continues cantant. O ja ha acabat el càntic? No t'entenia. Ja l'has acabat, el càntic, sí. Ah, i ja pesa més la pedra, no? Estàs fent com un mantra. Ah, vale, Estàs és fent com com un un mantra. mantra. Llavors continuo sense parar. Continuo sense parar. Hassel. I no vull mirar fora, o sigui, tanco els ulls i miro la pedra només. M'és igual, o sigui, continuaré cantant fins que no pugui cantar. Hassel. Passen els segons. La tempesta aminora. Estàs a darrere de la casa, suant i moent. Què fas? Intento buscar... Sé que no puc marxar d'aquí, a l'aigua no m'hi fotré ni de conya. Intento buscar alguna cabana, algun puesto, un magatzem, una entrada amb un soterrani, algun puesto que digui aquí m'amago com una rata y Tots dos. Y vamos y que sigo lo que devuelvo. Tots dos. Tirada d'estabilitat. Però bevís a les criatures. Vale, tots dos perdeu 2 punts per haver vist a les criatures. Me quedo a 0. És fotut o és per sota? Sí, no, 0 ja és locura. Hassel. T'amagues, te poses en una cabana, te n'adones que estàs envoltat d'eines, una pala, una eixada, un xapo. Mason. Segueixes cantant. Però no ve ningú. Obro la cortina. Sense parar de cantar, o sigui, no pararé de cantar ja. Obro la cortina. Obres la cortina i trobes Boris al terra. Les portes obertes, sang per tot arreu. Però no hi ha ningú. Agafo la pedra i surto caminant pel passadís. Surts, arribes al passadís, les escales que baixen. A baix veus Roderick destrossat, Croft destrossat. De Hassel no hi ha ni rastre, de les criatures tampoc. I així s'acaba la partida d'avui. Els nostres protagonistes que han aconseguit parar la pedra. Roderick, t'ha faltat tan poc, Roderick! Ah! Hassel t'ha matat!